Hola, bona tarda a totes i tots, gràcies per venir. Avui donem el tret de sortida a la campanya de Poble Lliure pel Sí a la Independència i volíem centrar aquest acte en dues parts. Primer de tot, una amb els motius pel sí, perquè creiem que la independència era l'opció més beneficiosa pels objectius de les classes populars, i per l'altra volíem centrar-ho en les prioritats i els reptes que ha d'assolir el moviment popular per la independència els propers mesos, tant els d'abans del referèndum com els posteriors del setembre. Una mica en aquesta línia hem editat aquest llibret que hem anomenat 2017 Referèndum República, que podeu agafar al davant i el teniu a les cadires també. I bé, bàsicament centrem la xerrada en aquests àmbits. Sense més dilacions ja passaria a presentar els ponents. Primer de tot parlarà el Xavier Joan Pere, que ell és activista social i cultural i segur que molts d'aquí el coneixeu, hem compartit moltes mobilitzacions en defensa del territori, dels drets nacionals i socials, i ell ens parlarà una mica d'aquests motius pel sí i perquè creiem que ara mateix l'estat espanyol com a tal és irreformable. Seguidament parlarà la Laia Mauri, ella és estudiant de Filosofia i Política i Economia de la Universitat Pompeu Fabra, és el càrrec de lluita feminista del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans i ha participat en diversos col·lectius feministes. A banda, forma part de la CUP de la seva ciutat, de Badalona, i de l'Assemblea de Joves Independentistes de Badalona. Ella ens parlarà del paper de les dones en la proclamació de la República Catalana i la construcció d'aquesta. Per últim, parlarà el Carles Castellanos, que està aquí a la meva esquerra. Ell és un històric militant independentista, amb més de 50 anys d'experiència, ha passat per moltíssimes organitzacions de l'independentisme revolucionari, des del PSAN, el PSAN Provisional, l'Independentista dels Països Catalans, l'MDT, la CUP i, finalment, Poble Lliure. I bé, en els darrers anys ha estat participant en la creació d'aquest espai que és el Moviment Popular per la Independència, i una mica en aquest espai va ser el vicepresident de l'Assemblea Nacional Catalana en la seva fundació. I bé, creiem que era una persona amb un bagatge prou interessant com per poder-nos posar sobre la taula alguns dels reptes que havíem d'assolir els propers mesos com a poble. Bé, abans d'acabar la introducció, només fer dos recordatoris. El primer és que aquest dimarts 4 d'abril a les 7 de la tarda a Tarragona es celebra una assemblea oberta d'Esquerres per la Independència, que és una plataforma àmplia que pretén agrupar el màxim de partits, entitats, sindicats, etc., que estiguin disposats a fer una campanya per la independència des d'un punt de vista que vinculi l'alliberament nacional a la justícia social. I per últim, recordar que tenim a l'entrada unes butlletes d'amics i amigues de Poble Lliure per si alguna persona està interessada en col·laborar amb el nostre partit, que les pot omplir i entregar-nos-la. I bé, jo no m'allargaré més, ja li deixo la paraula al Xavier Joan Pere. Bé, bona tarda. Us imagineu l'avorrit que serà d'aquí un any o dos quan tinguem la independència? Què farem? Ara cada dia estem reunits. Jo sempre penso que els catalans, i ho he dit moltes vegades, no morirem units, però morirem reunits. I ara, com a mínim, estem reunits per un ideal compartit, conjunt, que és el d'assolir la independència pel nostre poble. Avui em toca a mi aquí presentar, la part que em toca, les Esquerres pel Sí. Les Esquerres pel Sí, jo penso que nosaltres, o almenys jo tinc la idea de que tant si hi ha referèndum com si no hi ha referèndum, volem la independència i l'aconseguirem. El que passa que encara hem de fer un tros de camí, i aquest tros de camí doncs, és el que us intentaré explicar. A mi m'agradaria fer una pregunta general de dir, sou pessimistes o optimistes? I llavors faríem una cosa o faríem l'altra. Però clar, si ara ens posem en aquests debats una assemblea de saber el vostre grau d'optimisme o de pessimisme, no acabaríem mai. Llavors intentaré fer una cosa entremitja, pensant que hi ha una mica de tot i que hi ha dies que estem més animats i dies que estem menys. Jo penso que una mica el problema que tenim rau amb el que vam anomenar la transició. La transició democràtica, que en el fons no va ser una transició, sinó que va ser una transacció. Hi va haver un pacte entre els que governaven anteriorment i els que van deixar entrar a governar o a llepar alguna parcel·la de poder. Llavors aquest pacte és el que ens ha portat fins ara aquí. Aquest pacte inicialment va implicar que moltes zones de l'Estat assolissin una autonomia. Però què es va fer amb això? Això es va fer molt mal fet tot plegat. Perquè és com aquella família que té un fill que pateix de la vista i van a l'oculista
i en lloc de prendre el fill que pateix de la vista, prenen a tots 7 fills que tenen. I diu, mirin-se'ls a tots, perquè tots pateixen de la vista. I llavors resulta que el que està patint de la vista li fan unes ulleres que no li van bé i els altres 6 també li fan unes ulleres que tampoc els hi van bé. I no n'hi ha cap que hi vegi bé. Llavors, en un primer moment, aquell anhel que hi havia d'amnistia, llibertat i estatut d'autonomia, aquesta autonomia es va dissoldre amb un cafè per tots. Aquest cafè per tots ha implicat que l'estat espanyol, moltes zones de l'estat que no sabien ni el valor que té la paraula autonomia, van tenir el mateix diríem, grau d'autogovern o d'autogestió que podem tenir nosaltres. A nosaltres no ens ha servit per res i a ells els hi ha servit per despilfarrar moltes vegades molts diners i recursos que no necessitaven i que no han sabut gestionar de cap de les maneres. Jo penso que aquesta primera fase, aquesta transacció que es va fer, anomenada transició, ha sigut nefast per la història del nostre poble. Jo defenso la independència, i la gent que em coneixeu, i aquí sou bastants, la necessitem tots. Per fer qualsevol cosa, per tenir un estat federal, un estat autònom, un estat fins i tot unionista, primer hem de ser independents. O sigui, la persona que sigui més espanyolista de tots els espanyolistes que coneixem, també ha de defensar la independència. Perquè un estat federal autonomista o unionista o independent parteix de la base de que tots són independents i volen ajuntar-se amb un sol estat o amb una sola forma de govern. Si no som independents, totes aquestes entelèquies de si federalisme, si això, si allò, no n'hi ha cap que sigui possible. No podem tenir un estat federal que no hi ha ningú que es vulgui federar. Aquí es federarem, aquí es federarem nosaltres, si a la resta de l'estat no hi ha federalistes, no hi ha ningú que vulgui federar-se. Això és un recurs que s'utilitza darrerament i penso que d'alguna manera és l'últim bastió, l'última trinxera que tenen els més espanyolistes, que els hi sap greu dir espanyolistes, perquè dit espanyolista avui en dia és sumat a les polítiques que fa el Partit Popular o que fan Ciutadans. Llavors, clar, dir que vols fer això és molt complicat i llavors queda millor dir que ets federalista, però federalista de què? En qui et federaràs si no hi ha ningú que es vulgui federar amb tu, no? Penso que des del 2010 el poble de Catalunya ha intentat o està intentant o estem intentant arribar a la independència i estem intentant arribar a la independència d'una manera pacífica, estem intentant arribar a la independència d'una manera democràtica. Jo crec que ho hem provat tot, des d'anar a parlar a Madrid, des de fer pedagogia, des d'explicar aquí, explicar allà, explicar més amunt i més avall, però no hem aconseguit gairebé res. Estem molt semblant en quant a nivell de convèncer el nostre adversari polític o el nostre adversari estatal. El que sí que hem aconseguit és crear consciència entre el nostre poble. I avui en dia aquesta consciència jo penso que està escampada bàsicament entre les capes populars, treballadores i la gent que més o menys estima el país i que sempre se n'ha preocupat, més altres que s'hi han anat sumant. Penso que una de les tasques que hauríem de fer avui en dia, tots els que ens considerem d'esquerres o progressistes o activistes o dieu-li com vulgueu, la nostra tasca bàsica és posar-nos a la trinxera, posar-nos en el lloc on encara la gent no està convençuda i intentar estirar-los cap aquí. Jo, per exemple, estic al procés constituent, i no és que estigui al procés constituent perquè em sembli la millor modalitat, però sí que em sembla que és la gent que inicialment estava més a la frontera entre els que volien la independència i els que eren més o menys indiferents. I penso que hem de treballar aquí, hem de treballar amb els andalusos que hi ha aquí, hem de treballar amb els extremenys que hi ha aquí, amb els gallecs que hi ha aquí, amb tota aquesta gent que ha vingut i que d'alguna manera van ser expulsats de les seves zones d'origen per una burgesia que no va saber fer absolutament res per ells, I aquesta gent és la que hem d'anar a buscar, és la que hem d'intentar convèncer i és la que hem de sumar a la nostra causa. La nostra causa és una causa comuna i no hem de fer un país, penso jo, o no podem fer un país només per independentistes, hem de fer un país per la gent en general, per tota la gent que viu i treballa aquí i que vol seguir vivint i treballant aquí i que cada vegada és més, no? Penso que aquest país que somiem o que volem hauria de ser un país sostenible, un país ecològicament sostenible. Hauria de ser un país fora de l'OTAN. I per què dic fora de l'OTAN? Si recordeu, i molts dels que esteu aquí ho podeu recordar perfectament, quan hi va haver el referèndum de l'OTAN, Catalunya va votar que no. Va votar que no a l'OTAN. I hem de fer valdre aquest no, Aquest no que vam dir que no volíem estar en aquest grup de països militaritzats que el que fan actualment és bombardejar zones de l'Àfrica més al nord, més al sud i crear conflictes que alguna vegada en quan en reboten contra nosaltres, hem de fer valdre aquell no. I si no, repetir el referèndum i intentar una vegada més tornar-la a guanyar. Quin país volem? El país que volem
i el podem decidir ara, però l'hem d'executar després. Avui en dia penso que nosaltres necessitem tots, tant els que som d'esquerres com els que no ho són, però que volen un país lliure, durant un temps hem de caminar junts. I això agradarà més o agradarà menys, però si no caminem junts no farem res. La gent de dretes ens necessita i nosaltres també els necessitem amb ells. Si hi ha un referèndum, aquesta tanca, aquest mur, l'hem de saltar conjuntament. Si el saltem només uns quants, no farem res. Si només els independentistes som els que ens atrevim a saltar aquest mur, no farem absolutament res perquè som una minoria. O no una minoria, però no som suficients. I llavors tant ells ens necessiten a nosaltres com nosaltres els necessitem amb ells per fer això. Penso que el país que volem ha de ser un país ecològicament equilibrat, ha de ser un país on els científics hi puguin treballar, ha de ser un país on la pagesia sigui reconeguda i sigui la nineta dels ulls del nostre govern. Nosaltres hem de tenir sobirania alimentària nostra. Hem de tenir que la gent pagesa, la gent que es dedica al camp, la gent que ancestralment s'ha dedicat a aquesta feina, assumeixi el tema de la independència com a propi, perquè sap que després al darrere tindrà un govern, tindrà una gent que la recolzarà. I això és molt important, perquè no se'n parla mai d'aquest sector, i en el fons ha sigut el sector que ha mantingut viva la lluita i que ha mantingut viu el nostre país a través dels seus aliments i de la seva manera de fer. Quin país voldríem? Doncs voldríem el país que va somiar un del meu poble, que es deia Josep Marina Rabascall, i que va estar lluitant molt de temps per la independència, i voldríem el país que també va somiar el Joan Carranza, lluitador contra la central nuclear d'Ascó, i voldríem el país que va somiar des de l'exili Pau Casals, i el país que va somiar la Muriel Casals, i tantíssima gent que podríem anomenar i que sabem que han somiat un país diferent i que han volgut un país diferent. Avui en dia les condicions que es donen perquè aquest país diferent arribi algun dia a port, això es pot portar a terme. Fa uns quants anys, només els xirinacs i uns pocs més defensaven la independència, el Carles Castellanos i altres que vaig conèixer aquelles èpoques, però eren una minoria. Però avui aquesta minoria s'ha enxamplat molt, ja no som una minoria, sinó que som una majoria. I on hem d'estar? Doncs amb el que deia anteriorment, nosaltres hem d'estar en aquesta trinxera d'intentar convèncer la gent que encara no n'està prou convençuda, que encara pensa que és possible el diàleg amb l'Estat, que encara pensa que a nivell d'Espanya és possible la connexió entre uns i altres. Aquesta connexió no és possible, aquesta connexió només es pot donar d'igual a igual, i d'igual a igual en principi no es donarà. Jo tenia un oncle que va morir fa anys, i ell sempre recordava un míting que hi va haver a la plaça de Braus de Tarragona, on va intervenir un reusenc combatiu, que era el García Oliver, un llibertari, podem estar d'acord, no podem estar d'acord, però era d'aquí a Reus, i ell quan la guerra, quan els feixistes estaven a punt de conquerir Catalunya, d'entrar a Catalunya, va dir una frase que el meu oncle li va impactar i moltes vegades me la va dir. Va dir: renunciem a tot menys a la victòria. Doncs ara és el pas que hem de fer nosaltres. Hem de renunciar als petits tics que ens separen els uns dels altres. Entre el públic hi ha un company, que es diu Joan, que sempre diu que les esquerres ens anomenem en plural i la dreta s'anomena només d'una manera, la dreta. Diem la dreta i les esquerres. Doncs hem d'acabar amb aquesta tonteria. Les esquerres hem de ser plurals i hem de mirar les coses que ens uneixen. Els nostres enemics no són ni l'ANC, ni l'Òmnium, ni la gent que és socialista i vol votar la independència, ni... no, en principi no en tenim d'enemics. En tot cas, els enemics han de ser ells que s'hi declari, però nosaltres no apartarem a ningú. Avui en dia estem en una cosa massa seriosa com per començar a triar aquests venen, aquells no venen, aquells més d'esquerres, l'altre més de centre, l'altre més de no sé què. Avui en dia estem tots al mateix vaixell i volem arribar al mateix port. Si anem tots junts, possiblement hi arribarem. Si comencem a triar, doncs possiblement ens quedarem sols a mig camí perquè no podrem acabar d'arribar, no? Tenim un país per fer. Tenim un poble que ha lluitat d'una manera madura i democràtica per aconseguir el punt en el qual on ens trobem ara. L'únic que hem de fer és tenir més paciència. A vegades diuen: home, és que estem cansats, és que ja fa anys, és que... Escolteu, no hem fet res, home, si fa 4 dies que lluitem. Què hem fet? Unes quantes performances i no sé què, hem penjat estelades, però no hem fet gaire cosa. Hem fet molta cosa, però no hem fet gaire cosa. I si en 4 manifestacions molt massives l'Estat o qualsevol estat del món donés la independència a una colònia, això seria un festival. Penseu que aquesta gent no ens oposarà gens fàcil. Gens. Buscaran i furgaran amb les nostres divisions. Buscaran i furgaran amb les nostres maneres de veure les coses diferents.
intentaran crear dificultats entre nosaltres, però això no ens ha de, fer decaure amb l'objectiu final que tenim. Nosaltres hem de seguir endavant i hem de seguir endavant intentant sumar el màxim de gent possible. La gent d'Esquerres potser ens toca més el fet d'anar a parlar amb gent progressista, amb treballadors, amb pagesos, amb obrers, amb botiguers, amb gent del sector mitjà, amb emprenedors petits, tot això. La gent que sigui de dretes doncs haurà de fer amb el seu sector, però vull dir, clar, nosaltres no aconseguirem, això ho hem de tenir molt clar, no aconseguirem que la gent de dretes sigui d'Esquerres. Però ja s'ha aconseguit algun molt interessant, és que la gent de dretes sigui independentista. Això fa 10 anys no existia i ara existeix, començant pel propi president Mas. Nosaltres podem aconseguir que el Mas sigui independentista. El que no podem aconseguir és que el Mas tingui les idees que pugui tenir la CUP o puguem tenir nosaltres. Això és impossible, llavors no cal trencar-nos el cap per aquí. Però sí que si l'objectiu és alliberar el país, sí que podem aconseguir que aquesta dreta, que ja hi ha molta gent que ho és, sigui independentista. Per quins motius ho serà o no ho serà? Pues, bueno, ells sabran, no? Són les explicacions. Ells s'han de donar les seves, nosaltres ens hem de donar les nostres, no? A Portugal hi va haver una revolta, li van dir la revolta dels clavells, quan els militars van sublevar o van intentar capgirar la història. Nosaltres penso que podem fer la revolució dels geganis, la revolució dels avellaners, la revolució de les flors de taronger, li podem posar qualsevol nom, la revolta dels somriures, com s'acostuma a dir darrerament, qualsevol nom que li vulguem posar, li podem posar. Però mireu, tenim poc temps acabat, ja si voleu podeu preguntar i en tot cas contestaré el que sàpiga. Jo penso dues coses. Si volem sobreviure com a país, hem de separar-nos d'Espanya. Si volem sobreviure com a país, hem de deixar aquest estat i crear l'estat nostre. I si volem sobreviure com a espècie humana al món, hem de deixar aquesta fórmula de capitalisme que hi ha actual, perquè és suïcida. És una fórmula suïcida que no porta absolutament enlloc, no? I per acabar us diria que tindrem paciència, tindrem molta paciència i amb o sense referèndum tindrem independència. Gràcies i visca el poble. Bé, aviam. Bueno, bona tarda. En primer lloc, agrair que se m'hagi convidat en aquest acte. La meva idea és una mica explicar per què el feminisme ha de ser independentista i per què l'independentisme ha de ser feminista, no? Motius n'hi ha moltíssims, molts. Podríem començar, per exemple, que les dones catalanes en cap moment de la història han participat de cap constitució. No formem part oficialment del que és la comunitat política, del que és el pacte polític i per tant no hi som, som invisibles, quedem sotmeses a qualsevol decisió política es prengui a qualsevol lloc. Les necessitats de l'independentisme i de trencar amb l'estat espanyol en són moltes i ara les exposaré, però les necessitats de dotar de feminisme aquesta república catalana també en són moltes. Tampoc hem de ser autocomplaents i hem de ser conscients de que si volem construir un país nou, ha de ser un país que compti amb les dones, ha de ser un país que tingui perspectiva de gènere, perquè si no estarem repetint els mateixos patrons amb els quals volem trencar i no tindrà cap sentit el projecte que estem construint. En primer lloc, partim d'un escenari, no, per saber on som, per saber cap on anem. Partim d'un escenari en el que el sostre de cristall és fortíssim, les dones no podem ascendir, som invisibles als mitjans de comunicació, en què seguim assumint el 90% del treball domèstic, del treball de cures, que al final és el que sustenta el sistema, i que a més doncs, et trobes davant d'un estat espanyol que restringeix l'accés a la salut, per exemple les persones migrades, cosa que fa que les dones assumeixin més treball de cures dels que haurien d'assumir. Estem davant d'una feminització de la pobresa increïble, no? A Catalunya les dones tenim el doble de possibilitats d'estar en risc d'exclusió social i en situació de pobresa que els homes. I ens trobem que totes aquelles polítiques socials que intentem fer, com per exemple la llei contra la pobresa energètica, ens la tomben. Els impostos contra els pisos buits ens ho tomben. I és una darrere una altra cosa que a nosaltres, a les dones, ens posa en una situació de doble explotació. No? Com deia la Maria Mercè Marçal, estem triplement oprimides i per tant tenim encara tres motius més per lluitar. Ens trobem també davant de la llei d'igualtat efectiva entre homes i dones feta al Parlament de Catalunya, tombada pel Tribunal Constitucional,
en termes com, per exemple, el que és fer plans d'igualtat a dins les empreses, que és una cosa que sembla fins i tot de sentit comú, no? O lluitar contra l'assetjament sexual dins les pròpies empreses, que és, una, a més, una situació molt, molt habitual i molt recurrent i que no en som conscients perquè, evidentment, queda invisibilitzat. La bretxa salarial, les dones a Catalunya cobrem un 26% menys que els homes de mitjana. La situació realment és molt complicada i no es prenen mesures al respecte. Uns horaris imposats pel franquisme que segueixen vigents i que impossibiliten qualsevol tipus de conciliació familiar, qualsevol tipus, no, d'ascendre dins del que és la feina, de poder conciliar el treball productiu amb el reproductiu, i evidentment ens releguen una posició d'estar en l'espai privat, de no poder prendre l'espai públic, de no poder ser visibles i ser subjectes, per tant, del que és el nostre dia a dia polític. La llei de l'avortament, que gràcies al moviment feminista doncs, es va tombar la reforma aquella de Gallardón, però tot i així ens seguim trobant que no hi ha un avortament lliure i gratuït, i això és una cosa que les feministes hem de poder posar en la Constitució catalana i hem de ser presents perquè així sigui. La llei contra la LGTBI-fòbia, sí, al Parlament català ho hem aprovat, però estem davant d'un estat espanyol que prohibeix o que limita moltíssim, per exemple, la reproducció assistida per les parelles lesbianes. La legislació contra la violència de gènere, en què en el marc espanyol només es contempla si és dut a terme per la parella o l'exparella de la dona afectada. La coeducació. Aquí és el gran hit, no? Perquè sempre es parla de que no, les coses, el feminisme es pot treballar des de l'educació, si eduquem en valors els infants, segur que creixeran amb unes altres perspectives. Bé, doncs estem davant de la LOMCE, que elimina l'educació per la ciutadania, que és l'única assignatura que introdueix perspectiva de gènere, que posa la religió com a assignatura curricular, o un possible pacte nacional de formació que va en la mateixa línia i que oblida les dones dels plans docents, i en aquest sentit és un problema greu, no? Les dones no tenim referents, no tenim referents històrics que ens diguin que nosaltres també podem estar en qualsevol àmbit de la vida, i això és una cosa que ens limita encara més. No s'introdueix aquesta perspectiva de gènere en l'educació, però en qualsevol àmbit, en el repartiment de tasques tan bàsic com pot ser qui fa què a dins d'una classe, totes aquestes coses que s'han de tenir en compte. Però sí que és veritat que Catalunya en molts aspectes doncs, hem fet un pas endavant, diguem-ne, respecte al que és el marc de l'estat espanyol postfranquista i del règim del 78, però tampoc hem de ser el que deia abans, no hem de ser autocomplaents. L'any passat els Països Catalans van ser assassinades 36 dones. La situació de les dones a Catalunya tampoc és ideal, i és per això que és molt necessari la implicació de totes les dones en el que és el procés constituent. És necessari per poder canviar la tònica aquesta de no estar mai en el que és el pacte social, no estar mai en el que és la comunitat política i passar a ser subjectes d'un nou país que volem fer i poder posar les nostres demandes sobre la taula i poder incloure perspectiva de gènere en qualsevol àmbit de la nostra vida i en qualsevol àmbit polític, i posar la vida de les persones al centre del debat polític. I l'oportunitat per fer-ho és la ruptura amb l'estat espanyol. És l'única oportunitat i l'única via que les dones catalanes tenim per fi de poder trencar amb aquest règim, però alhora, no, en un moment de caldo de cultiu, en un moment en què s'han d'obrir debats, s'han de fer uns processos això constituents participatius, hem d'establir unes bases del país que estem construint, és l'oportunitat perfecta per poder començar-ho a treballar. I que evidentment no serà, no, el nostre ideal, i no podrem assolir totes les nostres demandes, però sí que és necessari, perquè no estarem fent res, no estarem fent un país si no hi són les dones. I en aquest sentit és completament imprescindible que les dones ens impliquem i que, per tant, les feministes siguem independentistes, però també que es tingui en compte dins l'independentisme la veu de les dones, que
que es feminitzi aquesta política, que es feminitzi la nostra praxis independentista, que comencem a entendre altres lògiques de funcionament i que comencem a entendre també el que és, doncs, la conciliació, el que és la pràctica feminista, que molts cops, doncs, ha estat aïllada dels altres mons. Per tant, jo crec que és una situació de retroalimentació. És a dir, motius n'hi ha molts des de la perspectiva feminista per trencar amb l'estat espanyol. N'he fet una llista i es podria fer més llarga, però crec que l'herència d'aquest estat, doncs, demofòbic i d'herència franquista és bastant evident, però també hi ha molts motius per participar-hi, per ser actives. I bé, jo crec que això és tot. Bàsicament, si després hi ha més preguntes, es pot allargar, però a grans trets és la qüestió de que no serem mai un poble lliure si les dones d'aquest poble no som lliures. Bé, bon vespre. Tocas, moltes gràcies per aquesta oportunitat de poder, doncs, explicar l'anàlisi de la situació en aquests moments, i també gràcies als que han parlat anteriorment per diguem-ne, posar un marc adequat al que parlaré jo ara. Jo el que voldria explicar és, com diu el llibret aquest que s'ha repartit i que tots ja coneixeu més o menys, per què i com podem guanyar tant el referèndum com la república. I crec que la idea central que hem de tenir al cap quan comencem aquesta campanya, malgrat tots els dubtes que es puguin tenir sobre si podrem o no podrem, si el referèndum es farà o no es farà, que són dubtes que crec que són innecessaris, la nostra obligació és defensar que es faci el referèndum. No tenim cap més opció, sabent que defensant el referèndum és la millor manera de defensar també l'objectiu, que és la república. Només tenim una proposta sobre la taula, que és aquest referèndum. Per tant, l'hem de defensar, doncs, a sang i a foc, i amb les dents, com calgui, perquè és l'instrument que ens permetrà passar, doncs, a l'objectiu, que és la república catalana independent. Per començar, volia només donar unes pinzellades d'en quin moment ens trobem, a nivell més general que el de Catalunya o els països catalans. I crec que és un moment que s'ha d'aprofitar. Ens trobem en una situació de crisi internacional. No és només una crisi de l'estat espanyol i no és només una crisi econòmica, sinó que és una crisi també ideològica del sistema polític i econòmic internacional, que té un grau molt elevat de confusió pel que ens arriba, no? Tant l'experiència de Trump com l'experiència, doncs, de França, els fanatismes, racismes, xovinisme. Però tot això, a la meva manera de veure, és conseqüència del que es pot dir la globalització salvatge que ha instaurat el sistema capitalista en aquests moments. Ha anat destruint llocs de treball, ha anat transportant gent d'un lloc a l'altre sense consideracions, creant problemes amunt i avall, ha anat envaint territoris, creant enemics allà on no n'hi havia, destrossant sistemes de govern laics a Orient, imposant i facilitant l'entrada del fonamentalisme, etc. O sigui, crea un estat de confusió, però la meva manera de veure això és el resultat de que les àrees de poder al món estan trontollant, i això, doncs, permet de que apareguin esquerdes en les àrees de poder, i per tant crec que això, malgrat aquesta gran confusió, porta possibilitats de canvi. És aquest marc de fons no ens ha, doncs, per tant, de desorientar, sinó que ha de ser un motiu d'esperança. És allò com saber veure a través de la boira, i els que sou a prop de mar, doncs, sabeu que de vegades és un art difícil, però darrere d'aquesta boira, doncs, hi ha les possibilitats de canvi. Només cal saber que per exemple, dintre aquesta gran confusió, doncs, ara fa pocs dies que
A Mèxic hi ha hagut una quarantena de països, de fet de partits socialistes i comunistes de diversos països que han donat suport al procés d'autodeterminació de Catalunya de manera explícita. Una declaració d'aquesta reunió ja des del Partit Comunista de Cuba, aquest es podia esperar, però també el del Canadà, també el de la Xina, que aquest és molt important per la gent que mou, també el d'Alemanya, etc. O sigui, són 40 països, 40 partits socialistes de 40 països que estan a favor del nostre procés d'autodeterminació. És, per tant, un moment que crec que un dels punts que insistiré és que cal tenir el cap molt clar en una situació que no és fàcil, perquè hi ha un moviment tant a nivell internacional com a nivell nacional, com a nivell de l'Estat, però si sabem mantenir una mica el rumb en aquest moment, doncs podem arribar a guanyar, com deia al començament. D'entrada, podem veure que la situació de Catalunya i els països catalans no, la tenim avançat, malgrat aquest ambient general, que al País Valencià i a les Illes s'ha fet fora de les institucions del Partit Popular i que el Principat, a Catalunya, ens trobem amb la possibilitat d'aconseguir una república independent, doncs, en un termini breu, en general en termes històrics, diguem, no? I la idea és, que voldria transmetre, és com podem guanyar, no? I per què podem guanyar? Molts ja ho sabem, ja s'ha dit també abans, perquè tenim un poble organitzat, mai havíem tingut tant el poble català tan disposat a mobilitzar-se, tot i amb els dubtes que puguin tenir part d'aquest poble mobilitzat, però està disposat a sortir al carrer i ha vist una mica quina era la sortida a la seva situació, tant nacional com social. Tenim també una majoria política a les institucions, i també tenim un objectiu, que és l'objectiu de la República Catalana, que és un objectiu engrescador, que la majoria de les classes populars veuen com a positiu, com a la possibilitat de canviar la seva situació. I què hem de fer? En aquest llibret que ara comentarem breument, es parla de tres línies d'acció, no? De la màxima organització, la màxima consciència política i la mobilització permanent. En parlaré breument. Però abans volia passar per sobre de l'objectiu que tenim, no? Que és aquesta república. No hi insistiré perquè en les intervencions anteriors ja se n'ha parlat. Sabem que la república tindrà una sèrie de característiques, encara que s'ha dit que hi ha molts sectors socials, ideològics i polítics dintre l'independentisme, hi ha alguns punts en comú que tothom ja va acceptant. Fa uns anys ningú parlava de república, ara tothom parla de república, i ningú parlava de drets socials, i ara tothom parla de drets socials, i tothom està disposat a defensar-los, i el Parlament de Catalunya fins i tot ha fet, com s'ha dit, algunes lleis favorables a modificar les condicions de vida de la població. Per tant, serà una república dels drets polítics i socials, drets democràtics, dret al treball, cobertura social, això no hi haurà cap dubte amb això. Serà també la república de la igualtat en tots els camps, igualtat dona-home, per començar, com a més bàsica, i sense cap mena de discriminació per raons d'origen, de raça, de gènere, d'orientació sexual. Això molts ja són fets adquirits pel moviment polític general, perquè han passat a forma de lleis. Serà la república també de la participació popular, que de fet no es voldrà continuar la política de partits de votar cada 4 anys llistes que són inamovibles, sinó que hi haurà llistes obertes, es parlarà de la revocació dels càrrecs, això segur que s'imposarà, perquè és una majoria que ho vol, és la majoria del Parlament que ho vol, i del moviment social, perquè si el Parlament ho reflecteix és la majoria que vol aquests canvis. També serà la república de la defensa de la llengua catalana, que garanteixi l'ús social i la pervivència i la transmissió generacional d'aquesta llengua, i una política de gestió del plurilingüisme, que sabem que hi ha altres llengües que també compten en aquest país, en les quals es regularà, doncs, aquest plurilingüisme, però hi haurà un objectiu fonamental, que serà la defensa de la llengua catalana, que és la llengua del país que ha estat perseguida i que cal garantir la seva pervivència i també el seu ús social, que ara no és el fet, ara està en una situació encara precària. Per més precisió, en tot cas, ja podeu llegir les propostes d'aquest llibret, que ja ho diem, que no és que sigui una proposta inventada per Poble Lliure, sinó justament Poble Lliure ha extret molts d'aquests punts d'altres organitzacions i ha mirat de fer-ne una síntesi. Per tant, representa bastant quin és el lloc comú que en aquest moment el Moviment Popular per la Independència està defensant. Però aquests eixos, aquestes línies que he dit, organització, consciència política i mobilització, com ho entenem, només ho explicaré breument. En primer lloc, cal la màxima organització. O sigui, tothom ha d'estar organitzat, tothom ha d'estar
connectat. O sigui, diguem, no pot haver-hi turistes polítics, o sigui, ni diguem-ne, aficionats del Facebook que vagin llegint què passa. No, avui dia no, això no ens permetrà de guanyar. Tothom ha d'estar o bé militant en un lloc o bé ben connectat, perquè haurem de treballar com un sol poble, com una sola persona, ens haurem de moure, i l'organització no cal que sigui l'organització aquella gaire fanàtica, alguns han de treballar més, potser per possibilitats, per experiència, el que sigui, però tothom ha d'estar connectat, ningú ha d'anar de turista polític, això ha de quedar molt clar. Tothom i en tot moment ha d'estar, doncs, amb aquesta connexió, amb aquell moviment que ara es necessitem a tots, no podem prescindir de ningú. Tothom que simpatitzi una mica, que no es quedi només mirant whatsapps, que això fa perdre molt de temps, sinó que a part de mirar els whatsapps faci alguna cosa. Que no faci un clic només, perquè de vegades pensa la gent que fent un clic, jo estic ara a Facebook des fa poc temps i estic una mica desesperat perquè diuen vota a favor de contra l'obsessió del clítoris. Dic, o sigui, amb un clic impediré una cosa com aquesta? És que em fa una mica de ràbia, no? Aleshores, però jo penso que han aconseguit a través d'aquests mitjans fer pensar a la gent que la xafarderia política és igual que la intervenció. No, la intervenció és comprometre's, ajudar, anar a les manifestacions, i si no es pot anar a la manifestació, doncs interessar-se com ha anat. O sigui, tothom ha d'estar connectat si volem guanyar aquesta batalla, que és decisiva i que ens canviarà la vida d'aquí un temps. I per tant, hi hem de posar tot el que puguem de la nostra part. En segon punt, parlava de la consciència política. Tothom ha de pensar políticament i que no podem improvisar. Estem molt, molt acostumats a quedar tranquils dient quatre coses, quatre bestieses i anar-se'n cap a casa. No, doncs, tothom és possible, tothom pot pensar políticament. No cal ser un estudiós ni un savi per tenir idees polítiques. Això sempre la història del moviment obrer ho ha demostrat. Vull dir, no ha sigut mai la gent més instruïda o més estudiada i més estudiosa la que ha aconseguit traçar les línies d'acció, sinó la gent que ha tingut capacitat de pensar, i tothom que té dues cames i un cervell, doncs pot intervenir políticament. Crec que això és molt important perquè justament el nostre punt flac, el nostre taló d'Aquil·les, és justament la manca de formació o la frivolitat de molta gent. Molta gent està per allà, doncs, per les xarxes socials creant desànim, creant confusió, i és una mica el punt on ataca l'Estat en aquests moments. Els serveis de propaganda del règim monàrquic espanyol estan atacant, doncs, a base de desanimar la gent. I si hi ha hagut alguns canvis amb els percentatges de gent que està a favor o en contra de la independència, és en aquest flanc, eh? No són gent que militin molt sovint. Doncs agafen la gent més despistada, la gent que no està tan connectada, com he dit, i també la gent que no vol tenir una formació i que es prenen les coses una mica a la lleugera per dir, bueno, això del referèndum no es farà, jo també penso que no es farà. Clar, és com si dius, la meva mare s'ha de morir un dia, doncs m'és igual que es mori el dia que sigui. Doncs, hi ha molta frivolitat, això s'ha de parar de cop. Jo penso que no es pot permetre que la gent vagi estenent, doncs, per ganes de fer-se notar o que els amics li aplaudeixin la bajanada que acaba de dir, que vagi creant desànim en un moviment que és molt difícil. Tenim un enemic molt fort i que demana la intervenció de tots amb la màxima consciència política, i això no és demanar res, és demanar el que té tothom. Tothom té consciència que quan arriba als 7 anys, doncs hem de superar l'edat de 7 anys de la majoria de la població. Hi ha molta gent que encara no hi ha arribat, però hem de mirar, i tothom pot fer-ho, perquè per altres qüestions ve que fa servir aquesta consciència, aquest coneixement de les coses. I després la mobilització. Tothom ho ha dit, que la mobilització ha de ser permanent. Clar, això haurem de veure com ho fem, no? Perquè no podem estar... Hi ha gent que deia fa 20 anys, bé, això ho guanyarem si ens posem tots a la plaça Sant Jaume i fins que siguem independents. Dic, ostres, se't pot gelar el cul de tant temps s'ha aparellat durant tants anys, no? Però, clar, s'ha de, pensant en aquesta consciència política, s'ha de veure quins són els moments d'actuar, com s'ha d'intervenir, però hi ha una part de gent mobilitzada. I el que sí que hem de començar a pensar, doncs, si hem de canviar les formes de mobilització. Abans s'ha dit, no? Potser aquests somriures, no cal que se'ns glacin els somriures, però amb el somriure, doncs, sí que és la revolta que diu aquella cançó, però a part del somriure, doncs, ja s'ha de canviar la forma de mobilitzar. A part de fer les grans concentracions numèriques, que som especialistes en fer-ho i hem demostrat que som immillorables a nivell internacional, hem de passar, doncs, accions més incisives que ens demanaran, que no cal que faci tothom, però això en tot cas és per crear una consciència entre tots que segurament haurem també de fer una adaptació de les formes d'organització i de mobilització per guanyar, que és el que hem de fer.
I acabo doncs la meva intervenció només amb un parell d'incisos, d'observacions sobre el moment de la confrontació, que és el que ens fa pensar a molts i que tothom pensa, no? Els trens que diu que es van trobant, passa que hi ha un tren que se'n va a una altra banda, que és l'estat espanyol, no crec que arribi a xocar mai, però bueno, en tot cas arriba amb una mena de bulldozer, això sí, de cara doncs, al nostre país. I això doncs hem de veure com ho resolem, perquè hi haurà un moment que hi haurà una duplicitat de legalitats. Hi haurà una llei de la monarquia espanyola i una llei o una legalitat de la República Catalana, i això doncs ho haurem de resoldre d'alguna manera. I jo parlaré només de dos aspectes i penso que hauríem de pensar-hi molt, perquè no és fàcil això, aquest moment que arribarà, sobre quina mena de confrontació tindrem, no? Jo parlaré només de l'aspecte psicològic, que penso que és fonamental en aquesta confrontació. I segon, quines tipus de mobilitzacions haurem de fer, o sigui, si hi ha alguna manera d'enfocar-ho. Jo penso que, per mi, la idea que m'ha semblat més efectiva és dir que ens haurem de plantar, o sigui, passar del moment de fer grans manifestacions, no numèriques, doncs a plantar-nos. O sigui, en tot cas, veurem on ens hem de plantar, però la idea és aquesta, hem de tenir gent que es vulgui plantar i tots ens hem de plantar. Potser un dia serà com proposen les dones, fer un dia de plantar-se tots, pot ser un dia de vaga, pot ser un dia, jo què sé, d'anar en un lloc tots o de fer diverses concentracions, però la idea és que arriba l'hora de plantar-se, que és una idea antiga, que ja justament en Xirinacs ja deia fa 10 o 15 anys que s'havia de fer, plantar-se. Ell es va plantar tot sol davant de la Model i va aconseguir algunes coses. Ara arriba el moment que ens haurem de plantar, però hem de fer-ho també amb el cap ben clar i sabent quan podem fer-ho per tenir èxit. Allò plantant-se doncs, tres a la plaça Sant Jaume doncs, potser no seria el moment, però segur que caldrà fer accions d'aquest tipus. Acabo doncs amb aquestes dues observacions. La primera, sobre la confrontació de legalitats i la guerra psicològica. Jo penso que tota guerra és psicològica, tota. O sigui, es guanya sempre en un moment en què després que hi ha hagut unes esbatossades, doncs n'hi ha un que diu em rendeixo, no? Per tant, sempre hi ha un factor psicològic en les guerres. Per tant, confrontació psicològica i confrontació violenta van associades. Jo crec justament, penso que ho podem dir, sense, si m'equivoco, doncs em podeu apedregar d'aquí un temps, que la nostra confrontació serà sobretot psicològica. Jo penso que no hi haurà violència convencional o no hi haurà graus de violència convencional com voldrien l'estat espanyol. L'espanyol monàrquic, el seu terreny favorit, el seu terreny de joc és la violència, i com més sagnant millor, perquè hi ha gent que se'ls hi fan llargs els ullals quan veuen que poden fer sang. Però jo ho sé per experiència, perquè he passat per molts casos de tortura i conec bé el tema aquest, no? Però jo crec que no hi haurà violència convencional. Hi haurà sobretot guerra psicològica, però molt ben fet. O sigui, aleshores crec que hem d'estar convençuts que podem guanyar i el nostre objectiu és que és important i que mereix el nostre esforç, i que és el que hem dit abans, no? I una altra cosa que crec que és important, no podem menysprear l'enemic. Jo penso que també així aquest enfocament frívol de la situació actual, molta gent diu que són uns burros dels espanyols, bueno, fan coses que demostren que ho són, no? Però penso que hem de pensar que no és estúpid aquest estat, és un estat que té molts mitjans, pot pagar gent que pensi per ells, i ho fa, i treballen per ells molts, o sigui, que segur que el moviment està ple de gent que treballa per ells. Però i la seva feblesa única és la que no hauríem de cometre nosaltres, és el menyspreu que té cap a l'enemic, cap a nosaltres. Ells tenen una ideologia tan supremacista, tan de pensar-se que són superiors a nosaltres, que no poden arribar a entendre que l'esclau es pugui arribar a revoltar. Però nosaltres hem de cometre aquest mateix error. Nosaltres hem de pensar que l'Estat és intel·ligent, que no són estúpids i que hem d'actuar en conseqüència. Per tant, hem de mesurar molt els passos que fem, no podem fer passos en fals, tot allò que deia de consciència política, hem d'estar tots junts per prendre decisions conjuntes, etc. I és per això que la unitat i la connexió dins l'independentisme, doncs, dins del moviment popular per la independència, ha de ser el màxim. Hem de ser una pinya forta i cohesionada, i hem de desterrar això, les valoracions derrotistes i tot això. O sigui que la guerra psicològica crec que és el terreny que ens haurem de moure i demana una altra manera d'organitzar-se, no aquesta mena de festival en què estem ficats ara. Jo penso que hi ha massa frivolitat, la gent no sap
que l'Estat està vigilant tots els passos que es fan. Vull dir, no, no s'ha de tenir por, però s'ha de tenir, s'ha d'estar despert, hem de crear un país despert. Ara hem arribat fins aquí, ara ens hem de despertar tots d'aquest somni tan interessant que ha estat fins ara. I l'altre punt que volia acabar per finalitzar la intervenció, això que ens haurem de plantar, haurem de fer accions que mostrin la nostra oposició a accions concretes del govern espanyol. Hi ha coses que s'han fet a altres països, per exemple, quan recordo que Euskal Herria, el País Basc, quan volien detenir algú, allà hi anava 800 persones i no impedien que el detinguessin o feien difícil la detenció. Hi ha mil maneres d'intervenir, de manera de fer aquest plantar-se davant diverses operacions de l'Estat. Caldrà dir prou, doncs, a accions clares, a objectius concrets, és a dir, que haurem d'anar més enllà de les demostracions aquestes genèriques i ens hem de plantar en més d'una ocasió. La nostra lluita, en principi, és no violenta, o sigui, és el terreny que hem escollit en aquests moments. Això no vol dir que ho hagi de ser sempre, ni perquè el que marca el terreny de joc de vegades és l'enemic, no? Però en aquest moment ens convé a nosaltres que aquesta lluita sigui no violenta i situar, en tot cas, la confrontació en el nivell de la lluita psicològica, de la guerra psicològica. I haurem d'augmentar, per fer aquesta pinya que necessitem, hem d'augmentar la nostra implantació territorial, que és una mica una de les propostes que fèiem en aquest escrit. Creant àmbits que permetin la màxima participació, més enllà de les organitzacions existents. Hi ha algunes organitzacions que es pensen que ja han fet la feina, doncs algunes que són molt grosses, altres que són més petites. O sigui, ni l'ANC, per dir-ho així, ni Òmnium, ni Esquerres per la Independència, ni la CUP, tots sols, podrem organitzar les mobilitzacions que necessitarem, a nivell territorial sobretot. No cal crear àmbits nous. Nosaltres hem parlat d'un àmbit de defensa de la República, vull dir, el nom és igual, però la gent ha d'estar disposada a saltar a les organitzacions que té fins ara, a saltar-se-les, a arribar a aquesta unitat que ja és pràctica, però que ha de permetre una connexió més forta. Per tant, per acabar, som més unitat, més participació, més fer pinya, més claredat de les idees, i si ens esforcem, guanyarem el referèndum i la República. Moltes gràcies. Bé, si hi ha alguna pregunta, ara... Jo li demano a la República Catalana que m'ofereixen tres coses. La primera, transparència per tindre control polític. La segona, pel benestar, l'atur, tot això, i especialment per les dones i pels joves, la renta bàsica universal incondicional. Que això em sembla que hauria d'estar nomenant-se sempre. I com a participació, a mi m'agradaria que es parlés de multireferèndum. O sigui, que quan s'hagin de prendre decisions, aquests polítics que diem que continuarem nomenant per 4 anys o 5 anys, serà revocable o no serà revocable, però que quan hi hagi coses importants, preguntin a la ciutadania. I acabat. Contestem de l'amunt, si no? Sí. No, bueno, en tot cas, jo penso que són coses que moltes ja surten en aquest llibre. O sigui, transparència, el benestar, la renda bàsica ens surt explícitament en aquest llibre, aquest llibret, i després també el multireferèndum em sembla que no apareix explícitament, però se n'ha parlat. Aquí és un problema que... Hi haurà un problema a mitjà termini, eh? Ara no el tenim de manera immediata, que és com es fa el procés constituent, no? Aleshores hi ha gent que insistim més en que ha de ser un procés participatiu i hi ha uns altres que sembla que volen una cosa més dirigida des de dalt. Bueno, això ens haurem de barallar aquí, o sigui, per força. Vull dir, bueno, no trencarem la unitat, però veurem quina majoria s'imposa o que guanya, doncs, en aquest procés. Si el procés és un procés dirigit des de dalt, farà llufa, diguem, no? No serà el que voldríem, no? Perquè algunes coses d'aquestes que has proposat podria ser que tinguessin més diputats per passar. Perquè la renda bàsica està molt a punt de passar, perquè em sembla que s'ha debatut fins i tot al Parlament alguna proposta semblant, o sigui que el Parlament actual, o sigui que en moment de canvi, o sigui que la majoria d'aquests principis generals crec que són bastant molt assolibles, però hem de vigilar. O sigui, per això, com més units estiguem, més podrem vigilar aquest cas, que no hi hagi uns quants que ho maneguin. Perquè sempre és normal que cada ideologia ho porti al seu camp, no?
Doncs jo estic totalment d'acord, no sé si voleu dir res. No. Sí, hi ha algú? Sí. En una hipotètica independència, què passaria amb els corruptes de Jordi Pujol i companyia? Seria Cuenta Nueva i Borrón, volen dir els corruptes, què passaria? Borrón. No sé, no hi he pensat en aquests, però bueno, no sé, jo penso que els processos s'han de continuar, no vol dir, normalment no, quan hi ha un canvi d'aquests, no és el moment de cremar tots els expedients, no? Simplement s'han de continuar els processos aquests, i més ben fets, perquè ara només hi ha una llista que sembla tot va cap al mateix lloc, no? Vull dir que s'haurà d'ampliar la llista. L'única llàstima que en sap a mi de que tot això és que tots els corruptes de fora de Catalunya, doncs, de moment no hi podrem entrar. Fora que féssim alguna aliança amb algun grup d'allà i alguna intervenció. Però l'únic és això. Però el nostre terreny, jo penso que la idea de tothom és que sense pietat s'ha d'anar a fons, això, eh? Perquè si no, començar un país en tota la porqueria dintre no es pot començar, s'ha de fer net del tot, eh? Això sí que estem molt clar, no sé si... Sí, no... No hi ha cap més pregunta? Digues. Bueno, només és que quan pensem en això de qui diuen sí o qui diuen no, penso que els que diuen no, molts és que tenen por. Clar. Perquè no, és molt fàcil, diguem, anar a una manifestació, o, vull dir, això és molt fàcil, vull dir, bueno, fas un esforç un dia i ja està, no? Però si després comences a pensar què passarà amb els bancs, amb el meu compte, amb els primers dies de que passi això, la gent té por, perquè això està tot que no ho sabem. Vull dir que no serà fàcil, i no ho serà, no ho sabem i no serà fàcil. Vull dir que hi haurà problemes, jo què sé, amb el subministrament del menjar, jo què sé, amb coses d'aquestes, pensem. I això és la gent tenen por. Ja no el de les pensions, que ens ho diuen sempre, sinó que amb moltes altres coses hi haurà. Bueno, no... I això és una cosa que és molt difícil de... Sí, sí, sí. Perquè realment es diu, pren risc. Això és l'única cosa que podem dir, és, vull dir que jo sóc a favor de la independència, però és... pren risc, però hi ha molta gent que no el vol. Sí, sí, sí. Bueno, també ara, sí. Prou bé. Com més gent siguem, menys patirem, diguem, no? Bueno, jo quan vaig veure el moviment aquest a partir de l'any 2006, que anava creixent, esclar, dic, ara repartiran una mica més, no? Perquè abans sempre ens tocava a pocs, no? Dic, ara, per sort no han començat encara la repressió, no? Però com més siguem, més ens en sortirem, més, això, i més units. Sí que hi ha un cert risc, però crec que justament no és tant com diuen, eh? Perquè si s'estudien els processos d'independència que hi ha hagut a Europa, als països bàltics i a Eslovènia, ha sigut més, és més una temença que no pas un risc real, no? No, no. Perquè, esclar, què han de fer els bancs? Què passarà? No crec que puguin intervenir els bancs l'Estat. No ho sé, però vull dir que són un munt de coses d'aquestes petites. És que ara, per exemple, la Caixa, si segons quines declaracions fa, està perdent clients també, o sigui, també corren un risc si són massa espanyolistes, també. Esclar, és que tothom corre riscos aquí, eh? Però vull dir que, per exemple, inclús Endesa, com ens donaran l'electricitat, hi ha un munt de coses petitetes grosses, eh? Que la gent, que són les coses que és que prens el risc. Esclar. Potser el que s'hauria d'explicar, sí, no clar, ho sé, en aquests sí. Països que hi ha hagut una independència, eh? Sí. Que expliquessin què van passar els primers dies, Sí. Que s'expliqués això, van tenir la independència i què va passar? Que no van poder anar al banc els primers dies, no ho sé, com... No tinguin informació d'això. Sí, pues això és una... Sí, simplement, sí, l'única informació que tinc és la que és de la Tònia, que quan eren independents, em sembla que va anar-hi el Vicent Partal, va anar a Letònia, em sembla que era a visitar el país quan hi era independents, i l'únic que es va trobar quan va baixar de l'avió era un del KGB, o sigui, de la policia russa allà a l'avió. I dic, ostres, què ha passat, no? Però quan va sortir, i estava sortint de l'aeroport, va trobar allà una tauleta amb una gent que deien que era el govern de Letònia, i va haver de segellar un paper. O sigui que hi va un moment que hi haurà de tot. Hi haurà un guàrdia civil que dirà que mana, i al darrere hi haurà un altre que dirà, no, que mano sóc jo. Però
Això, el subministrament no crec, perquè és que s'hi juguen bastant també el negoci ells. O sigui, com, hi ha una sèrie d'empreses que l'estabilitat també la afavoreixen. O sigui, que ells miraran que aquesta transició no els perjudiqui. Jo crec que no passarà res d'això, eh? Que no hi haurà ni un dia d'incertesa en aquest nivell de subministraments. Per exemple, hi ha hagut gent que ha volgut fer el boicot a alguns productes catalans a Castella i tampoc ni se n'han sortit d'això. O sigui que els interessos de consum de vegades són més forts que les ideologies, eh? Vull dir que no ho sé, si plau. Jo només volia afegir una cosa a la pregunta que feies tu. Jo penso que sí que hi ha gent que té aquesta incertesa, no? Hi ha gent que té por i hem de pensar que a l'altra banda de l'escenari tenim un estat fort, tenim a l'OTAN, tenim un capitalisme ferotge, tenim molts elements en contra, eh? I això intentaran fer buscar la nostra divisió, buscar la nostra por, buscar tot això perquè nosaltres ens afablim. Això és el que intentaran. Ara bé, aquestes empreses, com deies tu, la majoria són empreses privades que el que volen són clients. I els clients els seguiran tenint igual. Si nosaltres paguem, seguirem igual. Dels països europeus que s'han independitzat, del país que tenia al costat, no n'hi ha ni un que hagi volgut tornar a l'antiga situació amb la colònia amb el país amb el qual estava sotmès. I dels països llatinoamericans que tots pertanyien a Espanya, mira que ho han passat punyetero, eh? Perquè he estat a bastants llocs d'aquests i ho han passat molt malament. Però no n'hi ha ni un que hagi demanat mai més que vulgui tornar a Espanya. Llavors, clar, si tots aquests seran deslligat i tots aquests seran sortit, doncs nosaltres encara més, no? Entenc la teva pregunta, però vull dir, penso que queda contestat una mica amb això, no? De cap país, ni Lituània, ni Letònia, ni cap d'aquests ha volgut tornar a l'antiga metròpoli, ni cap país que ha estat amb Espanya, sotmès per Espanya, ha volgut tornar a Espanya. I tot i haver-ho passat molt malament. I el que et deia al començament, moltes d'aquestes empreses el que volen és una clientela que pagui i ja està. Mira, cada vegada sentim que hi ha més empreses estrangeres que venen a Catalunya, no els hi fa cap mena de por pensar que algun dia podem ser un país independent, no? Tant els xinesos com gent adinerada d'altres llocs no té cap problema per venir a instal·lar-nos aquí. Ara sí que Espanya, doncs, aprofundirà en això de dir que ens fotran fora d'Europa, que sortirem del sistema solar, jo què sé, que sortirem de tot arreu. Però bueno, això forma part de la seva propaganda, de les seves mentides i de la seva guerra psicològica, com deia abans el Carles, no? Que ens estan intentant sotmetre i, clar, saben que hi ha molta població que no domina massa informació i llavors, doncs, clar, amb aquest no domini d'informació ells colen qualsevol bestiesa i la cosa va per aquí. Però això ho hem de superar, eh? Tenint en compte que el que tenim davant és molt fort, eh? Vull dir que no serà fàcil, no serà gens fàcil. Però amb la convicció i amb la quantitat de gent que som i amb la necessitat que ja tenim gairebé psicològica. Mireu, jo vull l'independència per deixar de fer d'independentista. Estic fins dalt de fer d'independentista i de penjar estelades i d'anar a manifestacions i performances i tot això. Vull que s'acabi ja d'una vegada perquè ja no vull fer més això. Eh? Vull ser una persona d'un país normal i natural i llavors ja tindrem la guerra que haguem de tindre entre els partits o la gent que estem aquí. Però vull dir, no vull tindre més guerres en països estrangers i la meva identitat cada vegada més desdibuixada i cada vegada més problemes. Teneu? Llavors, vull dir, penso que ja ho necessitem, fins i tot els catalans ja ho necessitem per una cosa d'estat mental. Eh? Vull dir, bueno, ja volem una tranquil·litat, eh? Tenim el nostre país i amb aquest país que tindrem, penso jo que podrem ajudar i enfortir i ser molt amics del que podríem anomenar els països castellans, que jo penso que necessiten una revolució històrica que no han fet mai. Vull dir, països que pot ser Castella, que pot ser Extremadura, que pot ser totes aquestes zones que han tingut un caciquisme horrible, eh? I una burgesia desgraciada i degenerada que ha expulsat dels seus propis territoris a la seva gent, Andalusia, els han fet ser guàrdies civils al País Basc, els han fet fer 40.000 cutrades, eh? Aquesta gent necessita fer un canvi, necessita, i nosaltres, si ens independitzem, els podrem ajudar més que no passi si seguim sotmesos amb ells. Llavors penso que això també els beneficiaria, si entenem que la identitat castellana és una identitat i que els països catalans poden ser molt amics i agermanats amb els països castellans, però d'una manera voluntària i de veïnatge, no de submissió, eh? No, quan no m'ho he entès. Jo no crec, ja entenc el que dius, que a la llarga ens en sortirem, això ho crec. Eh? Però quan dic la por, és el primer mes. El primer mes, què serà? Però primer mes, mira, Dolors, jo crec que... Una mica és això, que potser s'hauria de buscar en aquests països què ha passat el primer mes o el primer dia. Bueno, jo suposo que això... Sí, jo suposo que això és una cosa que li toca al qui estigui del govern de torn,
I penso que això d'alguna manera s'ha d'estar buscant, o ja s'està buscant. Jo penso que la política del Mas Collell i no sé què, i les relacions internacionals que fan ara, d'alguna manera estan buscant això. Què passa que tampoc ho poden explicar exactament què passa, perquè com nosaltres tampoc sabem exactament aquí si hi ha gent del CNI o de la policia o no sé què, no ho sabem. I llavors a vegades veiem que qualsevol informació, qualsevol cosa que es dona, doncs al cap de dos dies és utilitzada de males maneres. Jo suposo que el govern o la majoria independentista que hi ha al Parlament, si això ho estan organitzant, que suposo que ho deuen estar organitzant, no ho explicaran. És a dir, quan ens hi trobem, doncs farem el que hàgim de fer, però jo penso sincerament que no passarà gran cosa. A part de que puguin reprimir o puguin detenir una quanta gent d'aquí fins al moment de la independència, a part d'això no crec que passi gaire cosa més. Digues, digues. Ah, d'acord. A veure, a mi, jo quan ens amenacen o parlen intendència, no? de que no ens vendran, de que ens deixaran, penso, bueno, Catalunya, d'acord, compra, però ven, i potser és el lloc que ven més de tot l'estat espanyol, vull dir que per tant, allò que diuen en castellà, donde les dan les tomen, tan fan en favor. A mi el que tinc una certa fixació és amb la resposta del que diem Europa. No me n'enfio, és que no me n'enfio. Jo vaig votar la Constitució Europea, perquè és que ens van prometre l'estat de les nacions, no sé, no? O dels pobles. I bueno, semblava que allò de Catalunya, bueno, ens ho portaven els reis aquell any. No sé, que han passat 20 o 25 anys, jo 30. Llavors, una mica el que em fa més por és aquesta resposta. La d'aquí, doncs mira, pel que ens trobarem, farem, no? Si hem de tocar sometent, doncs també tocarem. Però la resposta d'Europa que no ens deixin, que sí que està molt bé que, doncs, que cada dia et sents per la televisió, no sé si ens enganyen, que venen empreses noves, no? I a més, ara l'última 200 llocs de treball, doncs, abonem, no? Però una mica, a veure, no sé, si sabeu-los de la taula com tenim... Europeu, no? Jo penso que la resposta europea serà com els països que s'han anat independitzant d'Europa, que no passa res. És a dir, mentre no generis un conflicte, i si genera més conflicte la marxada d'ara d'Anglaterra que no la independència de Catalunya. Llavors, mentre no generem conflictes amb aquest nivell i nosaltres paguem el que devem a fora i Catalunya està disposada, em sembla a mi, a assumir la part del deute que li toca i no sé què amb els països estrangers, aquests països de fora estan basats en el capitalisme més ferotge i ho dominen 25 empreses. Si tu amb aquestes empreses dius que pagaràs, no pateixis, ja et faran plaços i faran el que sigui. El que no poden fer és barallar-se amb tu. Si a mi un m'adeu diners, el que més m'interessa és que el posin a la presó. Diu, oh, que ell no et paga, posin a la presó. No, jo no vull que estigui a la presó, jo vull que treballi i pagui. I això a nivell meu és a nivell de grans empreses, això funciona així. Eh? Jo no crec que... A veure, les amenaces hi seran, que si Europa, que si no sé què, que si... Tot això hi serà, però això en el fons és una barborrea. Vull dir, Europa no vindrà a combatre al costat d'Espanya en contra nostra, no ho farà, perquè ni li interessa, i a Espanya també li interessa estar bé amb nosaltres, els països castellans, perquè som la connexió amb Europa, la connexió geogràfica. És a dir, que segons quines rocades tampoc les poden pensar ni dir ni fer, eh? Ara, clar, abans de deixar-nos marxar o abans de que marxem, doncs posaran tota classe d'impediments i a l'últim minut vindran amb un taló, amb un talonari, a veure què volem per quedar-nos. Això hi hem de comptar i que hi hagi gent d'aquí que aquest minut final no falli i dient, no, vinga, va, el taló en blanc. No, ni taló ni res. Jo no em plantejo el tema de la independència com viure jo millor econòmicament. Ja m'ho plantejo com una cosa de dignitat. Potser viuré pitjor o potser tindré menys diners, però aquest no és el problema. El problema és que amb els meus diners poder fer el que em sembli i poder fer el que em sembli amb la meva gent i no haver de compartir tantes coses amb gent que en principi allò que ha creat és per anar contra meu. Tens? No sé si t'he contestat, però... Europa mai deixarà fora un país ric que paga. I jo sempre poso el pitjor. I si Europa ens deix fora, doncs mira, serem més independents. Perquè jo dic que no vull ser independent. Jo vull deixar de ser esclau de Madrid. Però si ens quedem dins d'Europa, a Brussel·les ens manarà les lleis, les fan ells. O sigui, si ens deixen fora, posant-nos el pitjor,
Què serem? Doncs com Suïssa, com Suïssa, Noruega, com, com aquests països que estan fora. Vols tu parlar? No, no, de 8 països crec. No, perquè aquí tenim... No, no. No. No, tenim les... Aquí a Tarragona mateix tenim totes les empreses alemanes que els interessa continuar i venent cotxes i tot el que... Una mica fixació. Bueno, una mica... És allò, no?, de que als anys 40 doncs, confiàvem en Europa per no sé què i resulta que allò no va arribar, entens? I era treure el franco d'Espanya i allò no va arribar. I una mica és aquesta fixació que deu ser bueno, és infantil. Que, és que nosaltres a Europa no li devem res, eh? No, i aquesta cosa de pensar Europa no li devem res, es van deixar en Franco 40 anys i fins que es va morir no van moure ni un dit i en el temps de la guerra ja sabeu que van retenir armament a l'altra banda de la frontera, vull dir, mil cutrades, eh? Llavors no els hi devem res, eh? I no hem de confiar en massa cosa, però tampoc penso jo que es posaran al bando espanyol i arribar, no, això no ho crec, eh? Jo volia tornar a lo que deia la Dolors, perquè jo crec que hi he entès per on volia anar. Les persones que han anat pels barris, pels puestos, parlant amb la gent, per el tema en principi del pacte pel dret a decidir, i ara suposo que tornarem a sortir perquè és necessari, les preguntes que te fa la gent, perquè quan se van descolonitzar les colònies espanyoles no hi havia premsa ni televisió ni res, perquè la gent no se n'assabentava. I ara tenim un grup social molt elevat, en el que l'única premsa, si és que llegeixen algunes persones, potser perquè no tenen accés amb ella, o televisions que, i ràdios que veuen i escolten, és, són el que són. Per tant, la informació que tenen és la que és, matxacona. I tampoc no hi ha un interès, no sé per quina raó, o potser sí que el sé, però bueno, no vull dir, potser ho ofendria ningú i potser no estic equivocada, per canviar de no? Jo miro molts canals de televisió que no m'interessen gens ni mica. Però la forma d'assabentar-me el que diu la gent és sentir-lo. No em val que aquell me digui que és que jo vaig sentir. No, jo vull sentir el que val. Però una gran quantitat de gent això no fa. Per tant, tenen la informació. I tenen molta informació. Avui tenen molta informació. Llavors, què et pregunten? El que deia la Dolors. Bueno, escolta'm, sí, que potser estarien d'acord amb la independència encara que no siguin independentistes perquè han viscut tota la vida aquí, els seus fills xinets han nascut aquí i ja no volen canviar, encara que només que sigui per comoditat. Però clar, sí, preocupa molt les preguntes. Bueno, i jo el mes següent cobraré la pensió, i jo tindré llum, i jo tindré gas, i jo podré anar al banc. Això t'ho pregunta i no tenim respostes. Llavors, això que deia ella de preguntar amb aquests països que s'han descolonitzat fa poc, com van ser els seus primers, no un dia 24, però sí el primer mes, els dos primers mesos, com van sobreviure? Perquè, bueno, hi ha països que s'han descolonitzat, i potser la potència era militarment molt potenta, però aquesta no és militar molt potenta, però són tan sumament mediocres, a pesar de que són forts. I que, a més, jo penso que no, molts d'ells no han passat l'època de la Inquisició encara. No. La seva mentalitat és la mateixa. Per tant, això és molt perillós. O sigui, no, ells no són capaços, penso jo, de tenir clar els riscos que poden significar una confrontació militar, enviar els tancs. No crec que siguin totalment conscients del que nosaltres sí que ho som, però ells no. No? Però és clar, tot això la gent ho pregunta i la gent té por, i és normal que tingui por, no? Molta d'aquesta gent que té por van venir d'Extremadura, d'Andalusia, fugint, no tan sols de la gana, sinó de represàlies per ser fills i nets de qui eren. No volen tornar a passar pel mateix. Llavors, sí que necessitem la gent que anem pels puestos, o que hem anat, o que podem fer, jo que sé, qualsevol mena de reunió, o qualsevol... Tenir una mica d'informació, la que es pugui donar, ja entenc que tot no es pot explicar, però poder convèncer la gent, perquè convèncer amb el meu discurs no convèncer a ningú. No, si no és que és sumament... que té molt clar que ha de ser independentista, independentment de les conseqüències que tingui això. Però hi ha molta gent que no és independentista, però que podria votar que sí la independència si tingués clar certes coses, no? Com ho podríem... Sí, jo penso una cosa, que el problema més greu que hi ha amb tot això que dius és que estem davant d'un estat que no és democràtic. Si estéssim davant d'un estat democràtic, això queda arreglat, perquè la gent es divorcia i no cal que es mati allà a la sala del jutjat, es divorcia i cadascú va a casa seu i un es queda a la nevera, l'altre, jo què sé, la furgoneta i s'ha acabat el tinglado, no? Però clar, aquí estem en un estat que no és democràtic i és capaç de matar abans de cedir res, no? Però bueno, en principi és un risc, però jo penso que també es pot solucionar, que tampoc, ni que sigui així, vull dir, Catalunya és un país que té... Hi ha una part de la societat que no vol assumir aquest risc, una part important de la societat. Sí, sí.
Això és, és veritat, això existeix. No, però potser si es fes això de sistematitzar aquesta informació, jo no m'ha arribat mai cap, cap exemple, sap, però no hi ha cap exemple que es pugui comparar doncs, amb Espanya, amb l'estat espanyol, no? Però Rússia també era una potència molt, molt gran i bastant bel·licosa i no, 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 va portar tancs a aquests països però no va arribar a aplicar-ho. Perquè, perdona, perquè jo crec que Rússia el que era, era una potència militar, sí. Però aquesta és una potència diferent, no militar. És diferent tipus d'ideologia. Sí, bueno, el que passa que no podem fer futur, però sí que podem, potser el que es pot fer, això pot ser doncs, el Vicent Partal mateix, que té molta informació, de fer una síntesi que s'enviï tot arreu perquè puguin... Sí, sí, encara que no pots assegurar que l'estat espanyol no farà el mateix que Rússia, però clar, si anem amb hipòtesis, si explicant casos d'aquests, que pot ser doncs, els països bàltics i Eslovènia, i 4 o 5 casos pròxims, veure què ha passat. Jo no tinc informació que hagi passat res. L'únic... No, la gent té més, la por que té la gent és el tema de les pensions. Pensa que potser els tancs... Les pensions estan... Els primers mesos. Encara que tinguin clar que al cap d'un temps però, curarem d'aquí, no? Això ens l'està cobert per préstecs que ja està fent la Generalitat. Jo no... Sí. No es pot dir, però se sap, diguem. Ja. Que hi ha préstecs, hi ha potències que han cobert ja 3 mesos no sé quant de possible buit del pressupost. Hi ha 3 coses previstes que tampoc se poden explicar. Clar, per això. Va haver un jutge que va explicar coses i li va anar malament. O sigui que... Temps de les consultes... El dia que va quedar amb la independència... I ara encara està multiplicat, però no es pot explicar. Ja, però si ens dieu que hem d'anar pels barris a explicar i convèncer la gent, clar. Alguna mena de cosa li hem de donar que els tranquil·litzi. Sí, explicar aquestes experiències, penso que això s'hauria de fer, no? Potser sí. Si un dia que declarem la independència, no tot el món, no se n'entrarà tot el món, però si des de Madrid deixen a Catalunya a fosques, llavors s'enterrarà tot el món. Ojalà ho fessin, que tindríem una propaganda bestial. O sigui, jo no crec que siguin capaços, crec que ho poden fer. Però no crec que quan acabem la independència deixin tota Catalunya a la fosca. Perquè llavors tot el món se n'entén. I és el que ens interessaria, potser. Don. Això de deixar-nos a la fosca és molt improbable perquè això seria com provocar una vaga general del 100% de participació perquè s'aturaria tota l'economia. A part, aquí al costat tenim la petroquímica, que si la deixa sense llum igual pot tardar 3 mesos en tornar a arrencar. O sigui, que seria unes pèrdues econòmiques fora de sèrie. O sigui, l'última cosa que hem de patir és que tallin la llum. Els costos que tindria per ells. Mireu, jo una mica m'ho pres la paraula d'altres dos i una mica era el que volia dir, jo també era això. Jo soc pagès, anant-nos a casa a fer morta, anem a vendre al mercat i fem ballanes i olives i anem a vendre a la cooperativa. I jo crec que els companys de viatge nostres, precisament, són els treballadors i els empresaris espanyols que hi ha. I n'estic convençut. Vosaltres se creieu que els mercats quedaran desabastits? Els mercats no quedaran desabastits. Vosaltres se creieu que es quedarem sense electre? L'electre dalt a les línies d'alta tensió no s'hi pot quedar. Ha de baixar cap a casa nostra. Les empreses han de continuar facturant. Ja se n'encuidaran els empresaris espanyols que pugen camions de síndries i tomàques que van cap a Europa, que no surti cap tanc aquí a Catalunya i que nosaltres no els hi puguem comprar. Avui dia el que mana és el que l'he. Per sort o per desgràcia, el que mana és el que l'he. I vosaltres aneu a veure el senyor Pasqual, aneu a veure molts empresaris aquests que els seus camions cruzen per casa nostra i van cap a Europa, i quan vegin que aquí hi ha tancs i que nosaltres els hi fem boicot i que aquesta gent no venguin, s'acaben de seguida els tancs al carrer. No es poden treure els tancs al carrer. No pot passar res, no es pot militaritzar això. Perquè si no Europa mateix
no compraria. I els mercats, ni l'electre ni el gas, no es desabastirà. Perquè penseu una cosa, el dia que es declari la independència, a les 9 del matí me'n vaig a la plaça del Prim amb l'estelada, però a les 4 he d'anar al mercat, i me'n vaig, cap al mercat, perquè tothom ha de viure, el pastisser l'endemà farà pa, i els mestres aniran al col·legi, i la vida continua. Hi haurà alguna cosa diferent. Potser aquella setmana es fotrà una ampolla de caixes de cava. Però la vida continua i això és així. No n'hem de tindre tanta de por, perquè les empreses, els que són pagesos i tothom, ha de continuar venent. Nosaltres les coses les hem de vendre i s'han de collir i s'han de portar al mercat. I les fàbriques, com dèieu vosaltres, necessiten l'electre per continuar produint cotxes, perquè si no els alemanys mateixos us trucaran, us diran o traieu els tancs del carrer, els fotrem un cop de garrot, nantros a vosaltres, no els catalans, nantros els fotrem un cop del garrot, i això és així. Però escolta'm, per què aquests empresaris que estan tan interessats en que tot funcioni perquè prenés la pena, no han aconseguit que el corredor del Mediterrani es faci perquè ells són els primers interessats que venen des del sud? Perquè és un producte. I no, perquè jo et parlo dels empresaris, no et parlo dels polítics. No, jo parlo d'empresaris, perquè l'empresa, els empresaris poden fer molta força també. Sí, però els polítics de Madrid són els que tenen els calés. Però ja et dic que quan els empresaris... Els empresaris els donen molts diners als polítics. Sí, però és un problema polític per mi. Però jo el que et dic és que quan els empresaris d'Andalusia, d'Extremadura, els seus camions arribin aquí i vegin que hi ha tancs al carrer i que no poden passar, seran ells mateixos qui trucaran perquè l'exèrcit se'n torni cap a casa. És així. No hi ha ningú que exporti cap a qualsevol lloc o que vagi en un mercat que vulgui que hi hagi raons. Ningú. Ni el senyor Fexa que fa l'electre tampoc no en voldrà raons, perquè les factures s'han de pagar a final de mes. Bueno, si hi ha alguna pregunta més, dic més que res per la gent que vol fer preguntes. No. Voldria fer el plantejament al revés. Aquí s'ha parlat de, a veure, quina classe de vegades ens pot fer l'estat espanyol per el procés independentista i les dificultats que trobarem. Això ho voldria girar. Què ens pot passar si el nostre procés fracassa? Quin futur ens espera? Sota l'imperi de l'estat espanyol, quines putades podem esperar? Això vol dir, què en penseu? Què en penseu? Home, això ja és un exercici de masoquisme, no, això? Però bueno, pitjor que ho ha passat jo segur que no. O sigui que jo per mi el futur és gloriós sempre, no? O sigui que no ho sabem, però vull dir, si tens una gent organitzada, jo crec que un dia o altre farem com a Escòcia, tornarem a votar una altra vegada i ja està. No, vull dir, no veig que hi hagi cap més qüestió a afegir. Això de la venjança i tot això no crec que entri en aquests plans, no sé. Si manen i guanyen, tenen més gent, doncs haurem de continuar lluitant. Però vull dir... Pràcticament hem començat. Mira les putades que ens estan fotent. Imagina't més endavant que fracassem estrepitosament. Això és el que hem dit que no havíem de fer avui, però bueno, en tot cas. Si fan més putades també diran contra d'ells, perquè lograran això que digui ell del segon referèndum. És a dir, que encara ho facilitarà més. I en quant a les pensions, això que dieu, internacionalment no tenen l'obligació de pagar les pensions. Si tu has estat treballant i cotitzant per un estat, no conec gent que ha treballat a Alemanya i cobren d'Alemanya. Contestes tu això? I em sembla que un acord internacional que tenen l'obligació de pagar-les. Però es paga amb el sou de la gent actual. No, no depèn de l'estat. No. Són preguntes que la gent fa i respostes que hem de saber donar. Jo penso que amb això que dieu té més por l'estat espanyol de perdre'ns a nosaltres com a colònia que no nosaltres de com organitzarem l'economia, si el primer mes hi haurà una certa disbauxa. Pot ser que sigui el primer mes, que la cosa no acabi de funcionar, però penso que és una cosa que s'està més o menys organitzant. I com deies tu, de què ens passarà si l'Estat... Home, l'Estat no contemplem això, és a dir, estem en un procés i ara és quan hem sigut més gent a la història defensant aquest procés, però hem de créixer més, i per això jo feia al començament una crida
que la gent d'esquerres hem d'estar just a la frontera on hi ha la gent que no veu encara amb simpatia la independència. És a dir, és molt fàcil anar amb un acte de la CUP o de Junts pel Sí o no sé què, que tots som de la mateixa cosa i intervindre allí perquè tots som iguals, però precisament la gent d'esquerres on hem d'anar és a la frontera on hi ha la gent que encara no ho veu clar, la gent que encara pensa que el federalisme és una possibilitat, o la gent que senzillament diu que la independència no condueix enlloc, no? Llavors és aquí on hem de treballar, guanyar aquest 5, aquest 7, aquest 8, aquest 10%, i la feina que tenim nosaltres és aquí, ens hem de situar en aquest lloc. Jo ja us he dit abans, jo estic al procés constituent perquè des d'un primer moment s'ha situat en aquesta frontera, no? I no fem actes de cofoisme, de dir no, és que som els millors, no, ni els millors ni els pitjors, és dir, anem a guanyar aquest tant percent de gent que encara no ha vingut cap a la causa, no? I què faran ells o què deixaran de fer? No ho sé, jo penso que també estan improvisant molt i fins ara l'única arma ha sigut la por i el no contestar. Vull dir, l'Estat, fixeu-vos, el que fa és senzillament no contestar i deixar que el tema es podreixi. Això no és un tema que hagi inventat Espanya. A l'Amèrica Llatina això ha passat sempre. Quan hi ha hagut una guerrilla, quan hi ha hagut un grup opositor que ha aconseguit posar contra les cordes el govern ha dit, bueno, doncs ara negociarem. I han començat a negociar, jo em vaig trobar amb una negociació xiapas amb els zapatistes. I van dir, bueno, ara negociarem i a veure què passa. Llavors els van rebre un dia i els van dir, pues mira, ara la següent tanda de negociacions serà d'aquí 6 mesos. Clar, l'Estat té tota una sèrie de recursos que els fa servir per la seva gent i aquesta gent està alimentada, té electricitat i no sé què. Però els representants dels zapatistes o de qui sigui tenen una sèrie de gent que no té ni llum ni aigua ni té absolutament res. Diu, home, ara 6 mesos més, hòstia, doncs, això és molt llarg esperar 6 mesos més. I l'Estat el que fa, el que està fent és això, senzillament no contestar, ignorar, però hi ha una cosa i penso que d'aquí 100 anys s'haurà de fer. En cada poble haurem de fer un monument al Partit Popular perquè ha sigut un generador d'independentistes brutal. Ni l'esquerra, ni la CUP, ni la CAP, ni res. El PP és qui ha generat més independentistes i cada vegada cobren la boca, hi ha un autobús més per anar a Barcelona a fer qualsevol cosa. Esteu d'acord amb mi o no? I algun dia històricament els hi haurem d'agrair, perquè això ha anat així. Val, doncs en principi ho deixaríem aquí perquè el Carles ha d'agafar el tren i si no hi marxarà. I bé, moltes gràcies a tothom per haver vingut i ja anem informant dels propers actes que fem d'aquí al setembre. Moltes gràcies.